Entrevistat, entrevistat. Feina per a tota la vida. Feina per a tota la vida. Bol de ferro que no es trenca. Bol de ferro que no es trenca. Funcionari, funcionari. Ajuntament, ajuntament. Cas de corrupció, cas de corrupció. Alcalde, alcalde. Perseguir, perseguir. Ell ha suspès 3 assignatures. Ha d'estudiar més i fer els deures. De vegades no ve a classe, però no porta justificant. Diu que vosaltres no enteneu ni català ni castellà. En aquest cas, podeu escriure els justificants en xinès. Aprovar, aprovar l'examen, aprovar l'avaluació. Justificant, justificant. Subtítols, subtítols. Tota l'estona, tota l'estona. Qui ha estat? Qui ha estat? Jo no, jo no. Llepafils, llepafils. Pregunto massa? Pregunto massa? Uh, Soc mal educat preguntant? Soc mal educat preguntant? Si t'incomoden les meves preguntes, digues-m'ho. Si t'incomoden les meves preguntes, digues-m'ho. Tanshi, Kouyu, Shi, digue-m'ho, digue-m'ho. Prejudici, prejudici. El professor em té mania. El professor em té mania. Ficar-se amb algú, ficar-se amb algú. Fer senyals, fer senyals. Els belgues, com els alemanys, són molt racionals. Els belgues, com els alemanys, són molt racionals. Ser conscient, ser conscient. Treure una conclusió, treure una conclusió. Subjectiu. El que dius és només un aspecte de la realitat. Subjectiu. Arbitrari, arbitrari, no arbitrari. Objectiu, objectiu. Prudent, prudent. Mentre el professor parla, els nens escolten en silenci. Mentre el professor parla, els nens escolten en silenci. Hem d'escoltar amb atenció. Hem d'escoltar amb atenció. Afrontar un problema. Afrontar un problema. Està distret. Està distret. No està concentrat. No està concentrat. Malgrat que està molt trist, finalment se n'ha sortit. Malgrat que està molt trist, finalment se n'ha sortit. Recuperar, recuperar, recuperar-se, recuperar-se. Salut, salut. Activitat diària, activitat diària. Recuperar l'activitat diària. Idealitzar, idealitzar. Tens idealitzada la teva dona. Tens idealitzada la teva dona. Embolicar la troca, embolicar la troca. Fer sarau, fer sarau. Materialista, materialista. Doblar una pel·lícula, doblar una pel·lícula. Està doblada al xinès? Està doblada al xinès? Gaudir, gaudir. Ridícul, ridícul. Fer el ridícul, fer el ridícul.